Hola, jo sóc Snow. Avui som 29 d'abril de 2025. Dos coses. La primera, ahir a les 12:30 va marxar la llum, però tot. El carrer no funcionava. És ridícul. I vam dinar fred i a la tarda la meva mare i la meva germana estaven comunicades ara. Jo tenia internet, no per wifi, estava petat i a les 8 va tornar a Sant Cugat i un noi va dir Vamos! No se sap què va passar, però més endavant, la setmana que ve o la següent, una solució i fora els responsables. O no, o no. Després, el divendres, vam anar a Jardiland a comprar plantes. Moltes, moltes plantes. Una pinya, un test gran i cactus. I vam buscar i vam trobar un roser mort, però viu no. Test. Les plantes... el terra i ja està. I ja està, ja està, Plantes sense fulles i després vaig veure animals jardinant. Per què? Botiga d'animals. Hi ha botiga d'animals i gat, gos, rata, periquiuto, però Jardiland hi ha animals. I em va posar trist. Molt bé. Trucada bessura. Adeu, que vagi bé. I el dijous Hearthstone. Adeu.